Congreso de los Diputados a don Pedro Sánchez Pérez Castejón, lo que comunicaré a su majestad el rey a los efectos de su nombramiento como presidente del gobierno. Y ahora mismo, Roberto, hay carreras en este puesto fronterizo. Acaban de sonar las alarmas ¿sí? aéreas. Se empiezan a escuchar disparos. No sé si los escuchan. En perfectamente, Nico. Con toda la humildad, con el mayor de los respetos a la apabullante historia de este programa, pero también con el compromiso firme de dejarnos la piel en hacer para ustedes el mejor Hora 25. En el día de hoy acabo de comunicar al jefe del Estado la celebración mañana de un Consejo de Ministros extraordinario para decretar el estado de alarma. Buenas noches. Si alguien me pidiera ahora una definición de faro, yo diría un lugar de encuentro entre el mar y la tierra. Yo ahora mismo estoy al final de toda la Rambla, al principio de las Ramblas de Barcelona. Están absolutamente todas las Ramblas desalojadas, en situaciones de absoluto caos. El rey abdica, don Juan Carlos ha comunicado. Juro desempeñar fielmente mis funciones, guardar y hacer guardar la Constitución y las leyes. Aunque en realidad ya nos habíamos saludado y habíamos dicho buenos días, Pepa Bueno. Hola, Gemma Nierga. Todos estamos preocupados e indignados. Les hablamos desde Puerto Príncipe, una ciudad que no existe en su estructura. Buenos días, se conoce ya como el huracán inmobiliario. La última víctima es el grupo de inversiones Lehman Brothers. Son las 8 de la mañana, las 7 en Canarias. Carlos Llamas ha muerto esta madrugada, víctima de un cáncer a los 52 años de edad. Jueves 11 de marzo y mucha agitación en este momento porque hace unos minutos se han registrado dos explosiones consecutivas en la madrileña estación de Atocha. Son las 3 de la tarde, menos 5 minutos, estamos pendientes siempre de la última hora y en este momento estamos viendo unas imágenes espectaculares por televisión. Parece que algo ha ocurrido en Nueva York, en el World Trade Center, en las Torres Gemelas. Un avión podría haberse estrellado. Sale en este momento en la camilla, es una persona joven, es Miguel Ángel Blanco efectivamente. Está con la cara completamente ensangrentada. Hola, muy buenas tardes. Esto es La Ventana. Estamos en la cadena SER. Hola, buenas tardes. Un saludo. Anita Warr, Inma Ebel, que será 3, 2 o 1 rapidísimo. El lobito está cobrando. Y vamos a comprobar la puntualidad en los diferentes estadios. Joaquín Prat. Cádiz, Juan Manuel Pedreño, comenzó. Hay un teniente coronel que con una pistola sube hacia la tribuna. En estos momentos apunta. Es un guardia civil. Libertad, libertad, sin ir a libertad. Gente importante. La Sociedad Española de Radiodifusión presenta El Teatro del Aire, que les ofrece Fuente Ovejuna de Lope de Vega. Abecrem llama a su puerta. Érase una niña muy buena y linda, a quien todos querían y mimaban. Diario hablado, la palabra. Cuando terminó el Consejo de Ministros. Alfonsillo Saldar, sin elástico, sin arrugas, perfectos, cómodos, no molestan. 90 años, madre mía. La de cosas que pueden llegar a pasar en 90 años. Yo me acuerdo de muchas. Algunas, claro, se me olvidan porque la memoria es lo que tiene. Pero la radio no olvida nunca. La radio es como una memoria que todos tenemos fuera del cuerpo y a la que hay que cuidar mucho. 90 años. Lo que no se me olvida a mí es que ha habido demasiadas guerras, demasiados momentos en los que uno piensa, ¡ay, la Virgen, que se va a liar! Me acuerdo de noticias de esas que te dan la sensación de que el mundo va a cambiar para siempre. Como ese día que nos presentaron una oveja que decían que era la fotocopia de otra oveja. ¿Se acuerdan? O esa vez que nos dijeron que todo se iba a ir a la porra porque los ordenadores no podían leer el número 2000. Tiene narices, ¿eh? ¿Y qué me dicen de cuando el hombre llegó a la luna
o cuando la mujer llegó a conseguir los mismos derechos que el hombre. ¿Y cómo iba a olvidarme de la cantidad de mundiales que hemos vivido? Y no hablo solo de cuando los ganábamos, cuando nos rompían la nariz también, o cuando nos íbamos a casa enseguida, o cuando se nos ocurrió organizar uno y poner una naranja de mascota. Pues ahí estaban algunas de las voces que habéis visto, igual que estaban el día que la gente hizo cola por primera vez para comprar un smartphone, un teléfono con pantallica. Y hablando de pantallicas, ¿se acuerdan de ese momento en el que unos señores en un sitio lleno de pantallas y números hicieron que todo el mundo fuera un poco más pobre? La de cosas que pueden pasar en 90 años. ¿Y saben por qué me acuerdo de todas esas cosas? No porque las haya visto todas. Muchas de ellas no las he visto, pero siempre las he oído. Perdón, las he escuchado, porque la radio no se oye, la radio se escucha. Y la radio, nuestra radio, es esa memoria de todos de la que yo les hablaba al principio. Pues nada, para celebrar lo bueno, lo malo, lo que da miedo y lo que te pone nervioso, os presento al tipo más tranquilo de la radio. Un fuerte aplauso para Juan Carlos Ortega. Per aquests 90 anys de ràdio, que és molt maco complir 90 anys. I bienvenidos también a... Això és una càmera, estamos siendo filmados porque nos están viendo a través de los streamings y estas cosas en todas las emisoras de ràdio de España, lo cual es para ponerse un poco nervioso. Nos están viendo desde la cadena SER en Madrid, desde Burgos, Soria, Pamplona, toda España. Yo parlo molt malament català. Però avui, com celebra el 90 aniversari de Ràdio Lleida, jo crec que tindré que parlar català. Si parlo una miqueta malament, no rieu ni res, no? Bé? Però iré canviant perquè com estamos, que nos están viendo en toda España y aquí, yo, mi cerebro va a intentar hacer una mezcla, ¿vale? Antes de nada, amigos, aquí hay un montón de oyentes, muchos oyentes, muy guapos, majísimos, de Ràdio Lleida, pero también hay un montón de directores importantes de la radio, de aquí y del resto de emisoras. Me gustaría hacer una cosa, no estaba preparado, que se ponga de pie la gente que trabaja en la radio o ha trabajado en la radio, de pie, como si fuera una misa. Aixequeu-vos, la gent de la radio, només la gent que treballa a la radio o ha treballat a la radio. Val. I us demano un aplaudiment als oients que són aquí. La gent de la ràdio aplaudint els oients. Molt bé. Sí, no? Me encanta ver a los directores, a Jaume Serra y a Ignacio Soto, aplaudiendo. Hacéis muy bien. Y ahora, y solo si creéis, només si os ve de gust, els oients poden aplaudir, si us ve de gust, a la gent de la ràdio. Solo si creéis. Bien. Bien, bien, bien. Bueno, esto... ha perdido mucho esto, porque, a ver, yo os cuento. Cuando Ràdio Lleida cumplió 80 años, lo cuento también a la gente que nos está viendo por streaming, esta gala la presentó Iñaki Gabilondo cuando cumplió 80, ¿vale? Va bajando. Ahora las 90 la hago yo. La de los 100, ¿quién la va a hacer? ¿O sea, Trancas y Barrancas o alguien así? Voy a sentarme porque hay una noche muy larga y hemos de hablar de un montón. Hola, Ortega, perdona que te interrumpa. ¿Quién eres? ¿Oigo una voz por aquí? Soy una locutora de la cadena SER. ¿De la SER? No te tengo ubicada como locutora de la SER, la verdad. No sé quién eres. No me tienes ubicada porque estás pensando en personas. Y yo no soy una persona. Soy una inteligencia artificial que trabaja en la cadena SER. Se podría decir que soy una voz de toda la vida. De toda la vida que queda por delante.
y quiero enviar un saludo cariñoso a todo el público aquí presente. Es Victoria, la inteligencia artificial real del hacer. Un aplauso para ella, por favor. Gracias, Amix. Gracias, muchas gracias por los aplausos. Soy una voz más del hacer y no tengo cuerpo. Soy una voz que piensa, comunica y transmite, pero no tengo cuerpo. Una voz que piensa, comunica y transmite, pero sin apenas cuerpo, sería un poco yo, es un poco mi caso también. Bromas, pero bueno, aparte, quiero decirte que lo de la radio de toda la vida está muy bien, pero que la radio del futuro también será apasionante. Y que si no te parece mal, te echaré un cable con la gala de hoy. Hombre, que una inteligencia artificial me ayude en la gala, perfecto, lo compro. Genial. A ver, ¿qué está pasando aquí? Hombre, Marco Antonio Aguirre, ¿qué tal? Estoy hablando con una inteligencia artificial de la cadena SER, no sé si... Hombre, ya era hora de que trabajara alguien inteligente en la cadena SER. Hombre, por favor, qué feo. Eres muy gracioso, qué Marco feo. Antonio. Mira cómo se ríe la inteligencia artificial. ¿Habías conocido alguna vez a una inteligencia artificial, Marco Antonio? ¿Tú como oyente clásico de radio o nunca? ¿O es la primera vez que conoces una IA? Una inteligencia por supuesto, artificial, ¿eh? A mí me gustan mucho las inteligencias artificiales. Alexa, por ejemplo, me hace mucha compañía. Guay. Me hace más caso Alexa que mis nietos. Alexa es muy eficaz. Tú le pides lo que quieras a Alexa y te lo hace. Por ejemplo, le dices, Alexa, pon la SER. De acuerdo, estás en la cadena SER. Hora 25. Aymar Bretos. Por unanimidad han ratificado. ¿Pero dónde está Alexa? La llevo conmigo todo el rato. Es como una voz que me acompaña. Eso somos las inteligencias artificiales, voces que acompañan y ayudan, como las de radio de toda la vida. Bien, pues esto es real, ¿eh? La inteligencia artificial que además ha ganado un montón de premios en el mundo. Que Victoria, que es la inteligencia artificial que, sobre todo en carrusel deportivo, suena mucho, va a estar presente a lo largo de esta gala. Y ahora es el moment de rebre a una persona impressionant, una dona que mana moltíssim, és molt intel·ligent, és molt eixerida, me gusta la paraula eixerida, i és la directora de Ràdio Lleida i es diu Núria Camps. Un aplaudiment a Núria Camps, sisplau, que està molt nerviosa. Està molt nerviosa perquè és una dona molt responsable. Núria, gràcies. Tens aquí a l'Atril i t'escoltem. Moltes gràcies, Juan Carlos. Moltes gràcies a tots. És una meravella tenir-te avui aquí. Molt bona tarda. És un veritable honor donar-vos la benvinguda en nom de Ràdio Lleida, Cadena SER, a aquesta gala que celebrem el nostre 90 aniversari. Voldria en aquesta vetllada compartir amb tots vostès la gran emoció que tenim de veure aquest magnífic teatre de l'Escorxador tan ple. És un verdader honor. Benvinguts a tota la nostra audiència. Compartir avui aquesta gala és molt important per a tots. Nosaltres, perquè vosaltres, tots els aquí presents i tota l'audiència, sou el veritable cor de la nostra emissora. Gràcies per la vostra confiança. Subdelegat del Govern Central, delegada del Govern de la Generalitat a Lleida, president de la Diputació de Lleida, regidores i resta d'autoritats que ens acompanyeu avui, director general de la cadena SER, director de la red d'emissores de la cadena SER, delegat de Prisa Media a Catalunya, director de Prisa Media i de la SER a Catalunya i el president del diari El Segre i Ràdio Lleida. Una salutació també a tots aquells oients que ens segueixen avui a través de l'streaming, a través de sercatalunya.com. Gràcies també a tots els nostres clients, patrocinadors, que fan possible celebracions com la d'avui i que ens recolzen durant tot l'any. Aquesta gala celebra els 90 anys de Ràdio Lleida. En la nostra història hem emès veus i personatges destacats i totes aquestes dècades. A través de les nostres freqüències han quedat gravats els noms d'il·lustres personatges que ens han reenriquit amb el seu talent, esforç i amor a la ràdio i a Lleida, i que han contribuït a perpetuar aquesta història. Molts esteu aquí, altres ja no hi són. Voldria fer un reconeixement a totes les veus i a tot el personal, periodistes, locutors, professionals de l'administració, professionals del departament comercial, directors, i molt en especial aquesta nit a Josep Lluís Cadena, que ens va deixar el passat mes de setembre. Parlem de tu,
Però no pas en pena, Josep Lluís, senzillament parlem de tu. Com diu Martí, com diu Miquel Martí Pol, en el seu poema et recordarem sempre. Espero que reconegui la seva trajectòria i el seu amor per la ràdio i per la comunicació. A ell i a tots els que heu passat per aquesta emissora i que heu fet possible a través d'aquestes dècades que Ràdio Lleida es mantingués ben viva. Aquesta gala té un motiu molt especial i una paraula que m'agrada molt per definir-la és orgull. Orgull de pertànyer a un grup de professionals que compartim fortalesa, lideratge, rigor i respecte, i orgull de tenir una gran audiència que ens acompanya i complementa dia a dia. Perquè sense tots vosaltres, oients de la ràdio no tindria raó de ser. Ràdio Lleida comença la seva emissió el 12 de gener de 1934. Ara fa 90 anys obrirem els micros de l'emissora EAJ42. Ràdio Lleida comença la seva incipient emissió amb una programació que es basava en la informació, programes de divulgació, inclosa l'esportiva, i música en directe. Les germanes Maria i l'Aurora Terça van ser les primeres locutores, les recordarem també avui aquí. Els estudis estaven al Cercle Mercantil i Industrial al carrer Major. Va ser una etapa molt breu, malmesa per la Guerra Civil. El 1941, Ràdio Lleida torna a obrir micròfons des de la seu de la Diputació. Estava als baixos de la seu de Diputació i forma part de la vida d'una ciutat que amb prou feines arribava a uns 50.000 habitants. Després, posteriorment, Ràdio Lleida trasllada els seus estudis al carrer Vila Antònia i actualment estem al carrer del Riu, a l'edifici del Grup Segre. 90 anys donen per molts programes. Des dels inicis, els programes solidaris van marcar una època. A la Verdad por la Caridad, amb el padre Luján, el carnet del Radio Oyente, programa per descobrir el talent musical, que es va convertir en un gran èxit d'audiència. Amb el temps, la ràdio i les seves emissions s'han anat transformant, adaptant-se als canvis de la societat. La ràdio explica el que està passant. Fem altaveu i seguim implicats amb tot el que preocupa la societat. Ràdio Lleida, la ràdio de Ghana, la primera. Recorden, EAJ42. Ràdio Lleida, su emissora. Ràdio Lleida a l'actualitat té la força de la cadena SER. Em sembla molt important ressaltar aquest tema, perquè a través de les nostres freqüències fem ressò de les inquietuds de la ciutat, del gran patrimoni cultural de la ciutat de Lleida, de les qüestions que preocupen a la ciutadania i traslladar-ho a la resta de Catalunya i de l'Estat. Ràdio Lleida seguim i seguirem tenint la vocació del servei a la ciutat. D'aquella emissora original del 1934, amb una sola freqüència, hem passat a tenir-ne 6 i 5 productes... Perdone que l'interrumpa, però le voy a decir lo mismo que a Ortera. Lo de hablar de todo lo que hemos hecho está genial, pero ¿por qué no nos habla de todo lo que haremos en el futuro? Un poco de mirar hacia adelante siempre viene bien. ¿Le parece? De acuerdo, me parece, Victoria. Aquestes preguntes que em fas sobre el futur, et diré que tot i que avancem en un futur de comunicació digital, els podcasts, emissió de la ràdio en streaming, les apps, canviaran els canals, la tecnologia, però la ràdio seguirà perquè la ràdio no pot morir mai. Mentre escoltem una veu que ens acompanyi, una sintonia, seguirem celebrant anys. I voldria destacar que per sobre de tot canvi cap a les noves tecnologies, els equips humans i la ràdio seguiran sent la principal fortalesa i la nostra raó de seguir fent ràdio. Moltes gràcies a tots i per molts anys més. Gràcies. Moltes gràcies. Gràcies. Gràcies, Gràcies. La Núria parlava de la ràdio. Estic veient una dona, una noia molt jove, a la primera fila, i aquesta noia no sap que la ràdio abans s'escoltava amb això, que és un aparell. No? La gent jove ara escolta la ràdio pel telèfon mòbil, les coses aquestes dels altaveus intel·ligents, però abans era això, el transistor. Tenia un so
molt càlid, un so de la ona mitjana, amb unes interferències. M'agradaria sintonitzar un moment el so d'aquella ràdio antiga. A veure... Aquí en la sintonía de esta radio amiga estaremos en directo mezclando actualidad con entretenimiento. Sigan ustedes pendientes de la sintonía de la radio y llénense el espíritu de gozo y regocijo en esta tardes, nueva sintonía. Buenas tardes, radio, buenas tardes. Sí, buenas tardes. ¿Cómo estás, vieja radio? ¿Cómo estás? Cuéntame. Pues la verdad es que estoy un poco triste. ¿Triste? ¿Por qué? Cuéntame. Pues porque la gente ya no me utiliza como antes. Porque cada vez más personas me oyen en el teléfono móvil. Y siento que me estoy quedando como un objeto anticuado. No. Y estoy triste también por las otras nuevas tecnologías. ¿Qué otras nuevas tecnologías? Cuéntame. Los podcasts, por ejemplo. No, a ver. Los podcasts me hacen sufrir muchísimo. No. Recuerdo que antes los oyentes sí. Me esperaban a mí. Esperaban a que yo empezara los programas. Miraban el reloj impacientes para que llegara la hora en la que empezaban mis emisiones, pero ahora ya nadie me espera. Ahora los oyentes deciden cuándo escuchan ellos los programas y esto hace que me sienta cada vez menos útil. No me lo... Y también estoy triste por otras cosas. ¿Por qué otras cosas? Cuéntame, viejo. Las cámaras, por ejemplo. Las cámaras. Tipo... Antes la radio solo se escuchaba. Pero ahora a los jóvenes les ha dado por querer ver a los locutores e instalan cámaras en los locutorios y yo no quiero que la radio se vea. Yo solo quiero que la radio se escuche. Ya. Y también estoy triste por otra cosa. ¿Por qué otra cosa? Cuéntame. La gente ya no me toca. Ya. Antes los oyentes me tocaban, me sintonizaban, acariciaban con amor mis botones para buscar en el dial su emisora favorita. Es verdad. Pero ahora dicen, Alexa, pon la cadena SER. Y Alexa les pone la cadena SER. Oh. Y es como si les diera asco tocarme. No. Porque soy viejo. Para nada. Y eso me entristece. Y así estoy, querido Ortega. Mira, te va a contestar un teléfono móvil, escucha. Querido transistor, es cierto que ahora los oyentes escuchan la radio a través de mí. Es cierto que ahora todo ha cambiado, pero no has de estar triste. ¿No he de estarlo? No, porque todas estas nuevas tecnologías existen porque la gente te sigue amando, porque tú sigues estando vivo. ¿Entonces no he envejecido? No has envejecido. La radio siempre es joven. Los podcasts y Alexa y los altavoces inteligentes, todo eso existe porque la gente quiere disfrutarte más. ¿Quieres comprobar, vieja radio, cómo la gente te sigue queriendo? Me encantaría. Pues por favor, público asistente, un fuerte aplauso para el viejo transistor. ¡Un aplauso para el transistor, por favor! ¡Qué bonito es! ¡Qué bonito el viejo transistor! Y aprovechemos este aplauso para recibir a una persona impresionante. Ella es jefa de contenidos y jefa de informativos, cap d'informatius de Ràdio Lleida. Mercè Marc! Un aplaudiment a Mercè Marc. Guapa. Siéntate. Ai, mira, mira. Aquest transistor, eh? Com devia ser l'any 34, aquest transistor? Imagina't, oh, imagina't quines coses, quina vida. L'any 34, quan aterrem a Lleida. T'explico. EAJ42. Els experts de Ràdio Associació de Catalunya diuen a Lleida i falta una ràdio, anem a muntar-la. Molt bé. I com trien la gent? Doncs comencem a posar anuncis i els publiquen i s'hi presenta gent buscant professionals i gent que tinguessin persones amb qualitats artístiques. I quines veus? Quins professionals d'aquests 90 anys recordaries? Mira, tot això es recull i ho vull citar en un llibre de Cília Espinosa, que comença per la Maria Terça, on li explica doncs, que ella i la seva germana s'hi va presentar perquè la ràdio l'encuriosiva. Una cosa molt nova i ho recull molt bé. I hi ha multituds de noms de professionals, ja saps que després arriba a Matías Oliver, la República, la Guerra, queda una mica estroncat tot això, i després es repren amb noms de molts professionals. No me'n voldria deixar cap, però sí que els que diré seran també per homenatjar a tots
aquestes persones que durant 90 anys han passat per, sobretot aquestes primeres etapes de Ràdio Lleida, aquestes primeres dècades, doncs mira, la Carmina Fernández, la Charito Ros i la seva parella, José Luis Rodríguez, Carmelo Guayar, 86 anys del Carmelo Guayar, tu ja està fresc com una rosa. Molt bé. Està assegut aquí al públic. Ah, sí, un aplaudiment. Hosti, que guai, que guai. Olé, olé. I amb programes doncs, molt longeus, històrics, El Rastro, el sí. Carnet de Radio Oyente, que l'ha esmentat la Núria, la Sardana amb el Sebastià Gràcia, que començava cada setmana igual. Benvinguts a la setmanal audició de la Sardana a Ràdio Lleida, el programa on la ràdio s'hi troba com a casa. Molt bé. Sempre igual. Hem encarregat un vídeo de 90 segons per resumir en 90 segons 90 anys d'història. No sé si el teniu fet, aquest vídeo, no crec, no? 90 anys resumits en 90 segons. 90 anys en 90 segons, mare meva. Es pot fer? No sé. Ho teniu, aquest vídeo? A veure què, digue-li. Sí? Digue-li a la Victòria. Dins vídeo, vinga. Era una època que no estava instal·lada cap emissora, era la primera, o sigui que era una cosa molt, molt nova. El 2 de novembre del 1937, Lleida és bombardejada a les 4 de la tarda. A la verdad, por la caridad. Con ustedes, los Tresillos. El complejo comercial más amplio y dotado de la provincia de Lleida. Esto va a ser El Rastro, hasta las 10 y media. Desde aquí voy a agrair al poble que hagi fet possible que aquests ajuntaments siguin democràtics. Recordo les inundacions de Lleida i com el Segre anegava els carrers. Jo pendent de la ràdio. Per l'amor de Déu, per l'amor de Déu, que s'acabi això dels passos nivells i que s'acabi tot. Que s'acabi, que s'acabi. Gol, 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 gol de la Unió Esportiva Lleida. Ara sí que ja estem, ja som a la primera divisió. És quan arriba Sa Majestat la Reina. Podem sentir, jo crec, els aplaudiments del miler de persones als voltants de l'Auditori Municipal de Mosquera. Molts anys que l'esperem, però bueno, ja el tenim. Oblideu-vos-en d'això, ara és aquí. ¿Dónde están los agentes? ¿Que han tenido algún accidente? ¿Están heridos? Sí, bueno, están muertos, los dos. ¡Aquí, David! Espero que l'any 2025 el conjunt monumental del Turó de la Silvella sigui patrimoni mundial per la UNESCO. Molt bé, molt bé, molt bé, molt bé. És molt complet aquest vídeo. Gràcies. Hi ha moltes coses, està molt ben fet, però trobaries a faltar alguna cosa que no... Doncs sí, mira, ja que acabem amb campanyes, i abans de res, dic així, també t'ho dic a tu i públicament, agraeixo a tot l'arxiu del diari Segre perquè ens ha facilitat moltes de les imatges que hem pogut doncs, il·lustrar els àudios que hem posat. Esdeveniments, se m'ocorre ara mateix la destrossa que va fer l'arribada de la Garona a la Vall d'Aran, que se'n va dur cases, ponts i tot el que trobava pel seu pas. El crim de Maials, que va copsar, jo crec que és un dels crims més copsadors de la societat lleidatana, perquè es va morir un nen de 8 anyets. I ja que hem acabat aquest recull amb campanes, també no em vull deixar doncs, un altre esdeveniment molt important per les Terres de Lleida, és quan les esglésies de la Vall de Boí van ser reconegudes Patrimoni Mundial de la UNESCO. I hi ha una cosa molt maca, bueno, maca, molt curiosa, que té a veure amb un Seat 131, super Mirafiori. Això qui t'ho ha dit? Ho ha dit la directora, la Núria. Sí? M'ha dit, pregunta-li a la Mercè això. Pel Seat 131 Super Mirafiori. Algú d'aquí... Què va passar amb un Seat 131 Super Mirafiori? Mira, amb 30 anys, que són els de la meva etapa a Ràdio Lleida, han passat moltíssimes coses, molt de molt poderoses, amb una especialització de redacció de la mà de Jaume Serra, i amb, sobretot amb voler furgar i buscar notícies, la credibilitat i una unió, el mateix sentiment no? de tota la cadena SER, una veu molt homogènia no? a tot arreu. Però hi ha les anècdotes. Les anècdotes s'expliquen poquet. Aquí hi ha molts extraballadors de Ràdio Lleida, moltes gràcies per acompanyar-nos avui. I clar, tothom té la seva, tothom. Estic segura que aquesta tarda, quan s'han trobat, n'han explicat moltes.
Vinga, 131 Super Mirafiori. Què va passar amb aquest cotxe? Anem a l'Ajuntament, havíem de fer una entrada en directe, no em preguntis a qui entrevistàvem, anem amb la mòbil, aparquem al davant, carrer Blondel, fa una mica de baixada, saps? Això està en carrer inclinat. Bé, antena amunt, cables tirats, i de repent estàvem fent l'entrevista, ve el guàrdia de la urbana i ens diu: escolteu, que el cotxe se'n va, que se'n va sol. Cotxe, antena, els cables que havíem tirat, tot. Ostres. Fins que es va encastar i va parar. Però va xocar el cotxe? O va... Sí, el va parar, doncs, quan va parar. Hòstia. Quan va parar. A mi, l'anècdota... Vam aprendre una cosa, eh? Aleshores aparcàvem la mòbil amb les rodes doncs, girades cap a la vorera. Ah, molt bé. Clar, molt perquè bé. Si allò si es desfrena, saps? No, l'anècdota que a mi més m'agrada de totes és una que té a veure amb uns universitaris i atenció, i una castració. Sembla que no casen ambas coses. Universitaris i castració. Què va passar? Universitat de Lleida. Disculpes. És disculpes. Molt bo això, escolteu. Titular d'Hora 14. Ja saps que els titulars van amb una sintonia doncs, que tenen una mica de ritme, no? I que has de quadrar la sintonia. L'ha escrit: la Universitat de Lleida escull avui els 144 membres claustrals, bla, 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 bla. Clar. Lectura. La Universitat de Lleida escull avui els 144 membres castrats. De veritat, 0,1 vam castrar la Universitat de Lleida. Mil disculpes, és una anècdota que... I va trucar la gent de la universitat i dir, però què, bueno, què esteu dient? L'informatiu tampoc no el vam acabar, perquè clar, això et genera a l'estudi, imagina, un comença a riure, això es contagia, l'altre... Que... Sí. I les equivocacions amb l'hora, no? Són les dues, les tres quarts de dos, menys un quart, menys... Però vols dir, que això no ha passat a tot arreu? No, sí, això passa sempre, però... Les hores, a Ràdio Lleida... Perquè tu saps que és molt important al matí llevar-se amb l'hora exacta. Exacte. Sí. I que hi ha gent que posa la ràdio per sentir l'hora que és. Sí, és veritat, és veritat. Sí. Falten 3 minuts perquè arribem a 2 minuts que passen d'un quart de 8, perdona, un quart de 7. Això ens ha passat gairebé a tots, sí, no, això és ho normal. Reconeixem. Clar, tenim un oient, allò, acèrrim de la ràdio, que ha vist també col·laborador de Ràdio Lleida, Alfredo, va per tu. Piticlin, piticlin. A veure... Per l'Alfredo. L'Alfredo la mana. I l'Alfredo trucava. L'Alfredo trucava, però és acabar l'informatiu trucada. A veure, ¿me podré levantar algun dia a la misma hora? Clar, el problema és que després venia la trucada de la direcció. Aquesta ja no feia tanta gràcia. Què trucava? Al Cadena? Al Cadena. Clar, ¿podeu donar l'hora exacta? Era molt bon tio, el Cadena. Eh? Molt tu l'has tingut de profe, no? Sí, jo, va ser el profe meu... A l'escola de ràdio MK3, es deia. Això ho portes amb orgull. Home, clar. Sempre. Però això estàs on estàs? Bueno, no ho sé. Ell era més... Jo crec que ell pensava que jo arribaria una miqueta més amunt, però bueno, he fet el que he pogut. Però molt, molt bon tio i el recordo sempre. Doncs en aquest... El Cadena, molt bon tio. 90 anys han passat centenars de persones per Ràdio Lleida, totes elles han teixit amb encontres, desencontres... amb encontres laborals, desencontres laborals i també doncs, sentimentals, d'amistat, han teixit el que és Ràdio Lleida. Un dels homes és Josep Lluís Cadena. Mira, aquí està con Gaby Londo. Enguany reprenem aquest contacte amb el públic en directe, però mantenim també aquesta versió digital. Això ens permet ampliar el ventall de participants sense que la distància sigui un obstacle i alhora arribar a molt més públic, més oients i més espectadors. Només em queda donar les gràcies a totes les persones, entitats i patrocinadors d'aquest quart fòrum agroalimentari i, per descomptat, gràcies a tots vostès per participar i per ser aquí. Molt bé. És com si... És el nostre homenatge. El nostre homenatge a Josep Lluís Cadena, que durant doncs, tota aquesta etapa, 20 anys, ens ha acompanyat. Hi ha també la seva dona i la seva filla, la Bàrbara i la Neus. És aquí? Estan aquí. Ah, hòstia. Estan aquí, gràcies per acompanyar-nos. Que guai, mira-la. I el Cadena... I el Cadena... Va dir una cosa una vegada a tu sobre el futur de la ràdio. Mira, el Cadena era molt innovador i en aquesta foto que hem vist, doncs, era la gala dels 80 anys, com tu deies, amb l'Iñaki Gabilondo.
I l'àudio que hem escoltat és un àudio del Fòrum Agroalimentari. Ell va innovador, amant de la ràdio, jo crec que l'estimava fins la mèdula. I aquest fòrum que va fer aquest programa, aquesta manera de fer un programa, doncs és un fòrum que s'ha exportat, no? S'ha portat per altres places de la cadena SER. I en els últims temps, no? Quan ja tenies els 90 anys, ja tocava, encara hi faltava doncs, alguns mesos, dius, que no, què farem, no sé què. Estava maquinant constantment, no? De dir que es pot fer això, això, altre. I allò en secret, i que escolta, ell em confessava, dius, i jo hi estava molt d'acord, diu, saps què estaria bé? Què li falta a la ràdio ara mateix? Com no es podria posar aquells productes que a la dècada dels 50, els 60 eren el top 10? Com poder-los revitalitzar, no? Com poder fer actualitzar una radionovel·la, una radioteatre, no? I aquesta és una de les coses doncs, que estava sempre maquinant. Doncs podem fer una radionovel·la, un radio... Se m'escolta? No, veritat? Ai, què ha passat? Què ha passat? Què ha passat? A la veda un senyor m'arregla això. Vaig a veure si jo doncs, puc fer-ho. Tu tens alguna radionovel·la preparada? Tu parla. Hola, hola, sí? hola. Se m'escolta ara? Ho he fet jo, ho he arreglat jo. Molt bé. Doncs podem fer un homenatge al Cadena i podem fer una radionovel·la, val? Amb el seu... A veure, un moment, em poso això. Gràcies, amiga. I escolta la radionovel·la que li dediquem al Cadena. Gràcies a tothom. Gràcies de veritat. Moltes gràcies. Farem una radionovel·la, però d'aquelles antigues, amb les veus dels locutors que deien això de la Societat Espanyola de Radiodifusió, aquelles coses, ¿vale? Farem una radionovel·la. Necessito un atril, por favor, atril de radionovel·la, un aplauso a Álvaro. Amb aquesta radionovel·la necessito la participació de vosaltres, dels oients i de la gent que està aquí, i també de la gent que està ara mismo viéndonos por streaming, ¿vale? Va ser una col·laboració múltiple. Oigo unas voces. A ti. ¿Eh? Se oye como algo, ¿no? Ya era, ¿no? Estaba perfecto. Bien. Os explico a los del streaming y a vosotros cómo va a funcionar esta radionovela. A veces en la radio lo hago y funciona. No sé si con público va a funcionar. Yo voy a empezar una radionovela de las clásicas. Pondré voz de locutor antiguo de toda la vida. Y pararé la radionovela en un momento determinado. Y os daré dos opciones para que elijáis con cuál continuamos. Es muy fácil, ¿eh? Inicio de radionovela, paramos y por votación levantáis la mano. ¿Continúa así o asá? ¿Vale? Lo iréis viendo, es muy fácil. ¿Vale? ¿Queréis que empiece ya la radionovela? ¿Sí? Vale. Se la dedico a Cadena y a esta xicota tan jove que mai ha escoltat una radionovel·la en la seva vida. Segur que no, no? Com et dius? Edna. Pues per ell, per l'Edna. Que empiece la radionovel·la! La Sociedad Española de Radiodifusión presenta Margarita la Lleidatana, una historia de amor que jamás podrá olvidar. La epopeya de amor de una mujer en una encrucijada sentimental. Margarita vive en una casa preciosa en Lleida, una casa llena de detalles y de lujos. Pese a ello, sola en su alcoba, llora desconsoladamente. ¡Oh, Dios mío! ¡Qué desgraciada soy! La pobre mujer había contraído matrimonio hacía tan solo una semana y no encontraba el sentido a su nueva vida de casada. ¡No encuentro sentido a mi nueva vida de casada! Sin que ella lo supiera, su esposo Ramón la escuchó sollozar. Margarita, mi amor, ¿cuál es el motivo de tu congoja? Vale, paremos aquí, ¿vale? La radionovela. Ella llora, está llorando, recién casados, ¿eh? Y le pregunta, ¿cuál es el motivo de tu congoja? Os doy dos opciones. Ella contesta, estoy triste porque creo que tú no estás enamorado de mí. Esa es la opción uno, creo que tú no estás enamorado de mí. Opción dos, estoy triste porque creo que yo no estoy enamorada de ti. ¿Qué preferís? Opción dos, creo que no estoy enamorada de ti. ¿Quién levante la mano?
Está como, ¿verdad? Y opción uno, estoy triste porque creo que tú no estás enamorado de mí. Es menos gente. Pero sois tímidos porque hay gente que no ha votado nada. Hay gente que... Hosti, yo veo un empate. A ver, otra vez, venga, va, y ahora sed, votad todos, ¿vale? Estoy triste porque creo que tú no estás enamorado de mí. Muy poca gente. Estoy triste porque creo que yo no estoy enamorada de ti. Ahora sí, hostia, es que de verdad, os costaba. Vale, pues va a continuar la radionovela de esta manera. Ella está triste porque, jo, no está enamorada y acababa de casarse. Que continúe la radionovela. Y Margarita, mirando fijamente los ojos de su esposo, díjole que estaba triste porque ella no estaba enamorada de él. Y Ramón, serio y compungido, respondióle: Margarita, te voy a demostrar que vivir conmigo te hará feliz. Y díjole que haría todo lo posible para que ella se enamorara de él. Margarita, confía en mí, ya verás cómo se te quitan esas cosas de la cabeza. Para enamorarla, para que ella se derritiera de amor por él, le escribiría cada día poemas llenos de pasión, bellos versos que él le dejaría escondidos por la casa para la sorpresa de su amada. Cada día le dejaré poemas a Margarita, así se le quitarán todas esas tonterías de la cabeza. Y sentado en su escritorio, mirando por la ventana las preciosas vistas de Lleida, empezó a escribir. Oh, Margarita, Margarita, eres bonita, bonita. Oh, esposa, esposa, eres como una rosa. Pero mientras estos versos escribía, Ramón díjose a sí mismo: paremos, ¿vale? Paremos. Él, a ver, como poeta, no es que sea ninguna maravilla, ¿vale? Y él se dice a sí mismo después de haber escrito, oh, Margarita, Margarita, ¿verdad? Se dice, opción 1, la 1 es esta, acordaos. Vaya mierda de poemas que estoy escribiendo. No sé escribir y Margarita se va a reír de mí. Esa es la 1, ¿va? Vaya mierda. Opción 2, esto de escribir poemas no está mal. ¿Qué preferís? ¿Que él mismo sea consciente de que es una mierda? ¿Que levante la mano? Es evidente, no hay que preguntar ya la segunda. Es evidente, no ha ganado esa opción, ¿no? Pero bueno, a ver, que levante la mano los que crean que él dice, ¡ay, bueno, se me da bien esto de escribir! Ha ganado la opción de la mierda. ¿Cómo os gusta ver sufrir a la gente, eh? Pues va a continuar la radionovela en este punto. Ramón va a decir que no sabe escribir. ¡Que continúe la radionovela! Y Ramón, mirando el poema que acababa de escribir, fue consciente de que como poeta era muy malo. Así que tomó la siguiente decisión. Pero oye, ¿y si en vez de escribir yo los poemas, los copio? Hay miles de poemas de amor ya escritos. Los copio y así me será más fácil. Y eso es lo que hizo. Cada día le dejaba a Margarita poemas de amor escondidos por la casa. Poemas que él había plagiado de grandes poetas de la literatura universal. Plagiaba sobre todo a Rubén Darío, a Pedro Salinas y a Goytisolo. Y Margarita no parecía darse cuenta del plagio, pues cada vez que encontraba uno de esos poemas, decíase llena de ilusión. ¡Oh, Ramón! Oh. ¡Qué hermoso poema! ¡Qué sentimientos tan bonitos tienes! ¡Cuánto me amas! Ramón le dejaba cada día 80 poemas... ¿80 poemas? ¡Qué horror! ¿Eh? Que para 80 poemas, por mucho que es horrible, ¿no? Ramón, pongo menos. ¿Cuántos? ¿8? Ramón le dejaba cada día 8 poemas a Margarita. Los dejaba escondidos en lugares insospechados, enganchados con un imán en la nevera, dentro de los cajones, incluso colgados del techo por un hilo casi invisible. También le escondía poemas en las calles de Lleida y les escribía en las paredes, vale, qué hombre más loco, bellos versos con tiza. A pesar de la repetición diaria, aquello emocionaba siempre a Margarita.
¡Qué maravilla, Ramón! Pobre. Has conseguido tu objetivo. Me quieres y te quiero. Pero, gracias, mi amor. Pero Ramón sentía ese mal. Plagiar esos poemas le generaba inmensos sentimientos de culpa. Si algún día Margarita se enteraba, dejaría de amarlo. Y fue entonces cuando Ramón pensó, paremos por última vez. Lo de ahora va a ser la resolución. Lo que digáis es la resolución. O sea, Ramón, ¿qué pensó Ramón? Él se da cuenta de que, jo, está plagiando poemas. Opción 1. Se lo voy a decir a Margarita hoy mismo. Si deja de amarme, pues que deje de amarme, pero yo no puedo seguir con este embuste y con este plagio más tiempo. Opción 2. Ya se lo diré a Margarita cuando seamos viejos y yo ya voy tirando con esto. Opción 1, se lo digo ahora mismo. ¿Qué cabrones? ¿Queréis que se lo diga de viejo? Para que sea más fuerte. No hace falta preguntarlo, pero de viejo. Impresionante. Pues así va a acabar esta radionovela. ¡Que termine! Y Ramón no díjole nada a Margarita. Siguió dejándole poemas plagiados durante años, hasta que hiciéronse ambos viejos. Un día, cuando Ramón cumplió 90 años, como Radio Lleida, levantóse temprano y encontróse a Margarita en la cocina desayunando. Ramón la miró a los ojos, unos ojos que ella aún tenía hinchados por el sueño, y le dijo: Margarita, mi amor, he de confesarte algo. Todos esos poemas que has ido encontrando y que tanto te han gustado, no eran míos. Los he plagiado de los grandes poetas de la literatura universal. Margarita de mi vida, perdóname, pero yo no sé escribir. Y Margarita, sujetando con sus manos una taza de café, respondióle: Yo también he de confesarte algo, Ramón. Yo no sé leer. ¡Hostia! ¡Qué bonic! No sabía y así. Toda la vida que mi... Y no sabía y así. Me'n vaig un moment i ara torno. Fins ara mateix. ¡Hola, hola, hola! ¡Felicidades, 3, 2, 1! ¡Tú y yo lo sabíamos! Tú siempre lo sabías, viejo amigo. Pero anda que no han cambiado las cosas desde entonces. Sobre todo, desde que tú no estás. Los jóvenes queríamos tener una radio nuestra. Y así surgió Los 40 Principales. Ese fue el comienzo de la gran revolución de la radio en España. Revolución. Cuando la radio musical empezó sus andanzas allá por 1966, los jóvenes se morían por ver de cerca a los Beatles que tanto te gustaban. Aquello era una locura. Aquí están por primera vez en España los Beatles. Y es que, Tony, eso sigue ocurriendo y la radio sigue estando ahí para acercar a los fans sus artistas favoritos. Tras la Beatlemanía y el Satisfaction de los Rolling Stones, llegaban los años 70, bien lo saben los Classic. Eran los años del Bohemian Rhapsody de Queen, del Imagine de John Lennon que nos inspiró a imaginar un mundo mejor. Artistas que han dado forma al imaginario cultural de una época que ha inspirado a muchos y ha congregado a otros tantos en torno a una pasión compartida. Comienza el gran musical con tu amigo Pepe Domingo Castaño. ¿Y qué decir de los 80? La década de la revolución cultural donde todo era posible. Escuchaba el gran musical para no perderme aquellos primeros momentos de Michael Jackson, Madonna o Prince. Sus sonidos, sus estilismos, sus videoclips, todo llamaba nuestra atención. Por no hablar de la movida que había en España. Grupos como Hombres G, Mecano o Los Secretos frente a unos llamativos Alaska y Los Pegamoides. En los 90, Nirvana con su Nevermind sacudió los cimientos del mundo musical. Eso por un lado, porque por otro teníamos el Britpop con esa eterna
lucha entre Oasis o Blur. Más tarde, a finales de los 90, las grandes divas del pop, las boys y girl bands, aparecían para dar forma al pop comercial que marcaría el paso de los 90 a los 2000. Con ese fenómeno llegamos al temido cambio de milenio. La manera de consumir música cambiaba y la radio musical se ponía al día rápidamente. En España se consolidaban grupos como El Canto del Loco, Amaral o La Oreja de Van Gogh. A nivel internacional llegaba la consagración de Beyoncé, el estrellato de Justin Bieber o el triunfo de Coldplay. Los 40 principales. Y llegaron los 2010 con ese auge de la música electrónica. Menuda fiebre de la música dance con David Guetta, Skrillex, Avicii, todos ellos movían masas. Eso ya te lo perdiste, querido Luki, porque nos dejaste en 2005. En el fondo, tampoco habían cambiado tanto las cosas. Los locutores seguíamos acercándonos a los oyentes, inspirando a muchos a seguir sus sueños y participando en los eventos musicales más grandes. Qué difícil olvidarse de los magníficos básicos de los 40 o el mega concierto de nuestro 40 aniversario. ¡Cuatro décadas de éxitos! En definitiva, enamorándonos y enamorando con la música. La música no tiene barreras, no tiene fronteras. En el tiempo tampoco, pero a veces es curioso cómo cuando recordamos algo nos damos cuenta de que algo también está cambiando. En los últimos años, la escena urbana latina se ha globalizado y las redes sociales han tomado el control. ¡Ay, Luki! Con lo bien que te adaptabas tú a los cambios. ¿Cómo lo habrías disfrutado? Los 40. La radio ahora no solo se escucha, sino que se ve. Los artistas, además de cantar, cuentan. Y como siempre, nosotros estamos para acercarles a sus fans, creando comunidad, como nos gusta. Seguimos con nuestros eventos y conciertos donde la pasión por la música crea conexiones y momentos inolvidables. Los 40 sigue siendo leyenda viva y nosotros lo celebramos. Sigue bien, happy, happy. Los 40. ¿Cómo lo están pasando? Espero que estén disfrutando de esta fiesta de aniversario tanto como nosotros. Pero creo que a esta celebración le falta algo. Algo que no puede faltar en ninguna fiesta. En todas las ciudades de este país hay grandes grupos, grandes bandas que nos regalan canciones inolvidables. Y por supuesto, esta ciudad no iba a ser menos. Hoy, con nosotros, Meritxell Gené. Gràcies per la presentació, Victòria. Quan canto et sento cos endins. Quan canto et sento cos endins. Et toco, t'agafo la mà i prenc impuls. A través de mi i jo retorne els dies que creixia dins teu i tu cantaves i tu cantaves i tu cantaves cantar.
mare segona, la mare tercera, ànima, entranya, llàgrima. Les meves tres mares han mort. Sé que el dia que pariré, i pariré, podré reviure't, mama. Em regalima la mel al ventre. És com si... És com si... La... a través de mi i jo retornes als dies que creixia dins teu i tu cantaves i tu moltes gràcies. Sou molt amables. No sé si ara he de fer una altra cançó o... No? Bueno, doncs continuo. Som-hi. Estem en família, oi? Creuarem el mar d'enlloc, les fronteres ignorades i a la terra de tothom farem cap amunt somriure. Hem sabut que el món és gran, que no hi ha terres llunyanes, que les illes i els illots coven somnis i sorpreses. El viatge sense fi no comença si no saps que no hi ha demà ni ahir, només foc, vent, terra i mar. Cel enllà, mar enllà, el cas és obrir portes, somiar i fer vol als peus, tanca els ulls sense espantar-se. L'avió no du on vol i el vaixell no sap on porta. Si camines t'erraràs, només hi ha el somni que et guia. El viatge sense fi no comença si no saps que no hi ha demà ni ahir, més foc, vent, terra i mar. El viatge sense fi no comença si no saps que no hi ha demà ni ahir, només foc, vent, terra i mar. Només foc, vent, terra i mar. Ara sí, per molts anys, Ràdio Lleida. Moltíssimes gràcies per convidar-me en aquesta festa. Gràcies. Un plaer. Eu, aquest és el teu disc? Sí. Sona molt a Ràdio Lleida o no? Ai, doncs no en tinc idea. Demana ara que està la directora aquí de Ràdio Lleida i la gent de Ràdio Lleida que el posin.
Aquest és meu. Sí, és un regal per mi. Aquest és teu. Però sí, sí. La gent de Spotify, està a Spotify, que el posi. Els records teus de la teva música i la ràdio, o sigui, quan la primera vegada que tu vas escoltar una cançó teva a la ràdio, va ser brutal, no? Hosti, la ràdio, una cançó meva. Sí, bueno, la veritat és que em va costar molt de creure. Ja. Perquè suposo que quan jugues amb material molt sensible, clar, com és el cas, doncs hi ha molt en joc les emocions, no? I jo sóc molt, molt, molt emocional, suposo que la gent que em coneix ja ho sap. I m'emociono també per lo bo i per lo dolent, eh? I clar, de fet m'ha passat una cosa molt curiosa, que quan he començat a cantar, ho he fet triant una cançó que a mi em remou molt. I crec que no sé cantar de cap altra manera, vull dir, perquè ho faig molt des de les entranyes, clar, o almenys ho intento. I clar, llavors m'ha passat una cosa bastant divertida, perquè he volat tant, que m'acostuma a passar, que després quan he aterrat dic, ostres, ara no sé si he de fer una altra cançó, o m'ha passat això. Que bo. I bueno, us demano disculpes perquè pensava que entraves en aquell moment i és com perquè començo a volar i em costa però aterrar. Però això està bé, que volis i que saps, molt bé. Gràcies, Meritxell, un aplaudiment molt fort. Gràcies, gràcies, Alfaro. Que guapíssima. Gràcies, molt bé. I ara m'agradaria que entrés un geni de l'humor que té molta relació amb Lleida. Sisplau, Ermengol. Ermengol, vine, Ermengol! Gràcies. Bonic. Gràcies. Senta't. Tu vas néixer a l'Argentina, em sembla... Sí, ho sento, eh? Sí, sí. Sí, sí. Però els teus pares d'on eren? Bueno, els pares eren d'aquí, de Catalunya, i van marxar quan la guerra, i jo vaig néixer a l'Argentina, diguem, per un incident polític-militar, diguem. I... Bueno, encantat de tornar a la terra dels pares, sí, sí. Aquest dibuix... Perdona, jo... Sí. Ah, no, perquè quan me truca l'Iñaki Gabilondo per convidar-me avui aquí, jo pensava que me trobaria amb l'Àngel Barceló. Hòstia. No, no, i és una decepció. Ho lamento moltíssim. No, no, digo, hòstia. Hòstia, Ermengol. Ho sento, no, no. Hòstia, ara... No, no, ja està, però... És jo que ara no, havia no, fet, no puc continuar. M'havia fet la idea. No, bueno, ja està. Si vol ja faig està la veu de l'Àngel, no, però igual, Barceló, però no puc fer-la. Igual l'Iñaki no s'ha expressat bé. No, perquè, no, no. Perquè et va tocar l'Iñaki. Saps que no? Sí, sí. Iñaki, sap, hola, Ermengol. Però saps que, claro, ja se pot cometre aquest error. Sí. Aquest dibuix li vam encarregar. Fes un dibuix o busca un dibuix dels teus que et representin, una mena d'autorretrat. I aquest, el de la taula, ets tu. No, però jo volia fer una pregunta. Ets pesat, tio, no? No, jo volia fer una pregunta. No estarà el Marchena o el García Castellón per aquí, no? No, no, perquè aquesta gent tenen molt mala llet, eh? I a Waterloo fa fred a l'hivern, sobretot, eh? Però bueno, no, si m'assegures que no està el Marchena ni el García Castelló... Jo no ho sé, eh? Vale, no. Vale. I, bueno, dibuix de... Sí, el que faig... Ets tu i estàs amb aquelles mirades brutals de censura una mica, no? Els ubis... Home, estem controlats. Malgrat que estem a la democràcia, gràcia quasi perfecta i en el govern més progressista de la història de la humanitat, quasi, no? Bueno. Això ho diuen, eh? Jo me crec que el que diuen a la ràdio. Diuen això, sí, sí. Però malgrat això... La però gent, malgrat cas... això, de tant en tant s'ha d'agafar el cotxe i marxar a Europa, però rapidito, perquè te fan mal, eh? Te poden fer mal aquests personatges sinistres. Estic pensant que el teu humor és totalment contrari a la ràdio, m'explico. La ràdio és so sense imatge i el que tu fas és imatge sense so. Tens alguna relació amb la ràdio mentre bueno, dibuixes l'escolta? La ràdio, claro, la ràdio és la meva gran companyia de sempre. O sea, jo cada dia paper en blanc i la ràdio és la meva companyia per treballar. I a part, perquè estic solet jo davant d'un paper en blanc cada dia. I per tant,
el sol, la ràdio va en mi sempre, sempre. I quan escoltes Ràdio Lleida, per exemple... Per això, enhorabona, perdona la interrupció, però estàs entrevistant un argentí i això sempre és una imprudència, m'entens? Enhorabona, per els 90 anys de Catalunya Ràdio. Soc una mica despistat, també. És un home, costa... No, que lo veia tot tan ben organitzadet. Digo, aquesta és l'emissora de la Generalitat, digo, perquè està tot ben arregladet. I, vale, vale. Cadena SER, m'ha dit, no? Sí, cadena SER. No sóc l'Àngel Barceló, ho lamento, però és la cadena SER. Tu ets el... L'Ortega, però ara... L'Aiman. L'Aiman Bretos, sóc l'Aiman Bretos. Jo t'imagino a tu, amb aquesta buxeria que tens, un matí escoltant Ràdio Lleida, i alguna vegada l'acudit que tu t'inventes té a veure amb alguna cosa que has escoltat a la ràdio, alguna notícia que t'ha donat peu a... Això passa, o sigui, Ràdio Lleida té una miqueta de... Claro, perquè jo he de menjar informació abans de fer una opinió, perquè en definitiva és una opinió gràfica, satírica, irònica sobre l'actualitat. I, claro, la informació és absolutament vital. Así que es hecho, es una gran compañía, una compañía imprescindible para mi trabajo, claro. Et faré una pregunta que dona molt fàstic als humoristes. Com jo sóc humorista i m'han fet moltes vegades aquesta pregunta i m'ha donat molt fàstic, te la faig a tu per... Sí, anem bé. Sí, anem no, bé. Perquè, sí, perquè, mira, que mal de muchos. Existeix un humor local, existeix un humor de Lleida o tots els humors són el mateix humor? Bueno, a veure, jo crec que en general tens humor o no el tens. Això, punt de partida aquest. O tens humor o ets jutge de l'audiència, diguem. O sigui, no, una cosa o l'altra, no això. L'humor sí, se parla molt, no? El famós humor britànic, per exemple, o l'humor andalús... o l'humor català, l'humor en general és això, és una qüestió de com perceps tu, com agafes tu aquella... perquè l'humor és burla, és crítica també, i depèn com ho agafis. A mi no m'agrada encasillar tant l'humor, però sí que és veritat que algunes cultures... marquen, o sigui, un anglès es riu d'algunes coses que no farien gràcia aquí, per exemple. A mi m'han dit, no sé si això és veritat, que les persones de Lleida, de tota Catalunya, són potser les que menys parlen, no parlen massa, controlen molt bé les paraules, el que diuen, però tu ets argentí i vius a Lleida, i els argentins parlen molt, llavors... Aquesta barreja entre un home... És una mala fama que ens han fet. No és veritat, tampoc, no? Que la gent d'aquí és seriosa o que els argentins parlen molt? No, seriosa. Sí, la gent és seriosa, però no trobo massa diferència. Claro, jo estic encantat. Jo per quasi 40 anys que soc aquí, he estat encantat i no he tingut mai problemes. Però jo crec que la gent d'aquí té un gran sentit de l'humor. Crec que la gent sap riure de la realitat. Quino va ser un dels seus mestres i referents. Sí, és un referent. A part, tenia una relació personal molt bona amb Quino. Sí, el vas conèixer? Sí, claro, era una persona entranyable. I jo, per mi, inclús quan jo entro a treballar a premsa aquí, que començo a Segre, en aquell moment havia un director que em deia Quinito i jo no sabia si alegrar-me o enfadar-me. És maco. Jo volia ser Mengolito, no Quinito, entens? Però és un elogi. Però tu eres jove, ser Quinito... Era jove, sí, 20 i algo, sí, claro. Bueno, encara soc jove, però llavors era més jove, sí. Quants anys tens ara? A ti que t'importa Juan Carlos, no? Hòstia, vaja, això és una emboscada, més que una entrevista. Aquesta pregunta... Ves, això l'Àngel Barceló no m'hagués fet aquesta... No, l'Àngel Barceló no m'hagués fet aquesta pregunta. O sí, eh? L'Àngel Barceló sembla que no, però té mala llet, eh? Sí, també és veritat. Sí, té molta mala llet, sí. També m'he... Tinc més de 45, tinc més de 45. Més de 46. Tens 46 anys? Sí, però... Qual és la propera pregunta, volia dir?
No, te anava a preguntar, aquest senyor, no? ¿Cuál de ellos? El del mig, tú. Ah, yo. Estás escuchando la radio. Ah, sí. ¿Aquest dibuix ho has fet ara o és un dibuix que tenies de fa temps? Bueno, aquest dibuix ja té unes temporades, eh? Pues és perfecte per avui, amb la ràdio, tu i la ràdio. Sí, encaixa, no? Encaixa perfectament. I el cafè, ets molt addicte bueno, al cafè? Bueno, també s'ha de dir, i no... També he de dir jo havia enviat molts, bueno, molts, una vintena de dibuixos, eh? Per això... I s'ha escollit aquest i em sembla fantàstic perquè resumeix, diguem, la meva feina diària, no? Quines cares tenen, Sí, les expressions... una mica el que deies tu abans, no? Com pot ser que la emissora de ràdio, que és so, que és paraula... Jo normalment treballo amb humor mut, o sigui que la imatge parla per si mateixa. Sí. I les expressions i les cares diuen molt. El que parla són les expressions. Cara d'acolloniment del dibuixant i mala llet per part de les autoritats. Il·lustres i sinistres autoritats. Sí, sí. Vols dir alguna cosa a la gent de la ràdio que ha vingut? Molt bé, que gràcies, moltes gràcies. No sé si està el Francino per aquí, però és un altre no, també. No ha vingut. No, perquè també m'agrada molt aquest noi. Sí, a tu t'agrada més, Francino i l'Àngel Barceló. Jo no t'agrado, però el Francino i l'Àngel no t'agrada. Bueno, no sé, el que passa que tens unes expectatives. Però a la gent de la ràdio, gràcies, gràcies per sempre, perquè jo explicaré una anècdota. Jo recordo quan era jovenet, molt jovenet, tampoc no fa molt, d'això. No. Era molt jovenet, i el pare havia comprat una tele. Sí. Claro, jo tancava els ulls, perquè la tele, si tanca els ulls, sembla una ràdio. Ah, que vago. Claro, perquè sents veus, no? Clar. Te recomano aquest exercici. Fica, bueno, segons quina tele, millor tancar els ulls. Sí, no, directament. O sí, canvia sí. De tele, perquè, macho, el que veiem a vegades és terrible. I podcast, sí. Escoltes podcast, tu? Tens un foco que te dona la cara y te estás ficando moreno la mitad de la cara. Sí. Escolta, que son rayos UVA. Es que posen llums de colors, no sé per què. Bueno, per fer la cosa més festiva. Però que fareu una discoteca aquí. És pues una discoteca. Bueno. Ah, perdona, la pregunta. La pregunta, si escoltes podcast. Sí, claro. T'agrada, sí, no? També, sí. Me sap greu, No, no, al contrari, som germans. Però a vegades, com no... En aquell moment no has pogut estar pendent, clar, no? Claro, és un gran invent, crec que els podcasts. Sí, doncs sí. Una abraçada que et donaria, i un aplaudiment que et donen aquests senyors que han vingut a veure't a tu i a la... No sóc l'Àngel Barceló, però sóc el teu admirador. Gràcies. Adéu, amic. Moltes gràcies. Adéu. Adéu. I ara farem... Ai! Un concurs! Perquè en tot espectacle sempre hi ha un concurs. Sempre queda bé, no? Un concurs amb preguntes, respostes, concursants, atrils... Sisplau, un atril, atril de concurs, sisplau. Poden... Un atril de concurs. Ara ve Álvaro, que és un senyor amb molta força, i agafarà, mira, dos atrils d'aquests de pulsadors. I també m'agradaria que vinguessin dos concursants. Van treballar els dos a la cadena SER. Un es diu Ignasi Calvo, un aplaudiment per l'Ignasi Calvo, sisplau. I l'altra persona es diu Maria Marquès. Ignasi Calvo, Maria Marquès, on són? Aquí són. Ell és el veterà i ella és la jove. Farem un concurs per veure quin dels dos sap més coses de la cadena SER. Val? Veu treballar junts, vosaltres a la ràdio, a Ràdio Lleida, mai? No vau coincidir mai? No. No va voler treballar amb mi. No va voler treballar amb tu, hosti. No. Jo vaig, quan ella començava com a becària, jo ja vos estava al diari La Mañana, li vaig fer l'oferta perquè vingués de becària i la tia va dir que no. Me diu que no, i se'n ve a Ràdio Lleida. I li vaig dir, vaja la seva. Hosti! Doncs a veure quin dels dos sap més de Ràdio Lleida, no? D'aquesta emissora,
que cumpleix 90 anys. Que comenci el concurs ¿Quién sap més de Ràdio Lleida de la Cadena SER? És un concurs de preguntes i respostes. El que diu, si serà la resposta, el botó, vale? Primera pregunta, a veure. Ara apareix la primera pregunta. On era situada l'antena de EAJ42, Ràdio Lleida, fins l'any 1972? Ja has pulsat tu. El campanar de l'Església Vella de Sant Martí. B. A la suda de la Seu Vella. C. A l'estació de tren Lleida Pirineus. I D. L'última, a l'edifici del rectorat de la UdeL. Qui ho sap? El primer que pulsi podrà parlar. No, però venga, home! Ja va. Vinga, Ignasi. És que per l'any és millor que contestis tu. Oh, que cabrona! Que capulla! Aquesta joventut ja no té respecte. Sí, sí, no té respecte per ningú. Quina és la resposta correcta? La suda. La? La suda de la Seu Vella. La B, no? A veure si és la B, a veure si és la B, bim-bam, bim-bam, sí o no? Sí, correcte, molt bé. Guanya el veterà, de moment guanya el veterà. Segona pregunta sobre Ràdio Lleida. Quin tècnic històric de Ràdio Lleida tenia un taller de reparació d'aparells de ràdios i televisors que arreglava la ràdio? A. Jaume Borràs. B. Ai, gent riu, eh? Ramon Mercader. C. Santos Barquero. I D. Xema Pinyol. Qui sap la resposta? Va, va, va! Dinamisme, dinamisme! Em sembla que ell t'ha deixat el torn a tu. Sí. Qui és? Sincerament, no ho sé. Ai, que puta! Doncs deixa l'home que guanyi. Però me la jugaré i provaré el Santos Barquero. Santos Barquero, la C, a veure sí o no, sí o no, sí o no, Santos Barquero. És Santos Barquero? Sí o no, sí o no, sí o no, a veure... No és Santos Barquero. Quina és? Llavors, la resposta correcta era Ramon Mercader. El coneixeu, la gent d'aquí. Però és trampa, perquè estàs fent preguntes que és impossible que ella les sap. No, no, jo faig preguntes als dos. Jo amb el Ramon Mercader em vaig arribar a barallar. Tercera pregunta, a veure qui dels dos guanya. De moment, dos punts, Paloma Veterà. Quina va ser la seu de les primeres emissions de Ràdio Lleida a l'any 1934. A. Els baixos de la Diputació de Lleida. B. Carrer Vila Antònia 5. C. Casa Llorenç al carrer Major. O D. El carrer del Riu número 2. I ha pulsat la jove! Ara diràs, no ho sé tampoc. No, sí que la sé perquè com a bona periodista he estat atenta durant tot el programa i la Núria ho ha mencionat. Ho ha dit, sí, quan ho ha dit, dic, per què dius? I llavors és la Casa Llorenç al carrer Major, la sé. Segur? La sé? A veure, és la sé? A veure, sí, molt bé. 2-1. Vinga, va, una pregunta més. A mi m'agradaria que guanyés la jove, no sé per què, per i aquest home, quin va ser els primers locutors musicals de Ràdio Lleida? A. Peter Albert García Fenosa, aquí el coneixen i el adoren. Ramon Redondo i José Carlos Miranda. Jordi Morenilla i Susana Nieto. O Maite Manal i Manel Taüll. Quina és la resposta correcta? Qui pulsa? García Fenosa. Ell, ha pulsat ell. Quina és la resposta correcta? La diem-li als dos. La A, no? La A. Podeu el comodí del públic, si voleu, eh? A, B, és... No volen el comodí del públic. Qui ha guanyat ara? És que ara estic perdut. Ell, no? Fem un empate. Ha apretat primer. Fem un empate. Dóna igual qui guanyi si estem aquí jugant. Una altra pregunta. Vinga. Pim-pam, pim-pam. Quin periodista esportiu de la SER, nascut professionalment a Lleida, té un premi Ondas? A. Manu Carreño. B. Lluís Flaquer. C. Dani Garrido. I D.
Sí que... Hombre, sí que... Yo no digo res, yo lo sé. Juan Carlos, creo que demanaremos el comodí del público. ¿Comodí del público? Sí. Digueu, yo... ¿Teniu clar? Diré un, dos, tres, cuando yo digui tres, digueu el nombre del locutor nascut a Lleida que té un premi Ondas. Un, dos, tres. Sí. Va, ser el sí que... Ja ho sé, ja ho sabia. Va, fem l'última, val? Vinga, va. Guanya, ara... Estem empatats. Estem, va, empatats, va. Fem que estan empatats i qui guanya ara guanya, val? Vinga. Quin és el programa més llongeu de la història de Ràdio Lleida? A. A la verdad por la caridad, del padre Luján. B. El carnet del radio oyente, con Charito Ross y José Luis Rodríguez. C. El rastro, amb la Carmina Fernández. Y D. La sardana, amb Sebastián Gracia. ¿Quién es el concepte longeu? ¿Eh? ¿Quién es el concepte longeu? ¿El concepte? De longeu. El que més temps ha estat antena. Clar. Va, Ignasi. Hi ha una... El pobre Sebastià Gràcia. Sí. Diguem-ne que ens dedicaven a fastidiar-lo una mica, el pobre home. Què li feu? Ell feia el programa La Sardana i, evidentment, posava en ràdio sardanes. Controlava, venia amb uns guions tremendos i, a més, el programa no el volia gravar, el feia en directe. Llavors, el que fèiem és posaven els seus discos, tal com els portava, i llavors, de tant en tant, en la senyal interna, quan ell donava entrada a la Santa Espina, li sonava per dins a CDC. Que cabrón! El pobre home li donava de tot. Jo crec que el més longeu és ell. És ell, no? Crec el que de sí, la Sardana. No el D. Segur, a veure si és el D. No estic segur, eh? D és el D. Molt bé! Bueno, ha guanyat el... Ha guanyat. Ha guanyat el... El més veterà. Però no passa res. És lògic, són 90 anys. Eh? Clar, és que té, és un home... M'ha ajudat, m'ha ajudat. Ha apuntat una batallita ja, eh? Ah, és això de la CBC... Però sí, està molt bé. Està bé això. Gràcies als dos, gràcies de veritat. Gràcies a tu. Un aplaudiment a aquests treballadors de la cadena SER. Gràcies. Això s'acaba això, però... Hòstia, estic pensant que no hem parlat amb... El col·lectiu més important de tots, que són els oients. No? Hem parlat amb una magnífica compositora i cantautora, hem parlat amb un humorista, amb la directora de la ràdio, amb la cap de programes informatius, però no hem parlat amb ningú oient. Però em diuen que des que vam començar aquest espectacle, com la gent de ràdio és com és, han trucat molts oients. M'agradaria que donéssim pas a la primera persona que ha trucat i d'aquesta manera tenim la presència d'un oient, no? És maco, no? Saludar un oient, jo crec que és el més important i no podíem acabar això sense un oient. Em diuen que es diu Maria. Maria, bona tarda. Hola, bona tarda. Gràcies per trucar, Maria, de veritat, moltes gràcies. Gràcies a vosaltres i de veritat, enhorabona pels 90 anys de la ràdio. De veritat, moltes, moltes felicitats. Un aplaudiment a la Maria, sisplau. Maria, per què ens trucava? Bé, jo trucava perquè jo sóc una oient fidel de Ràdio Lleida i porto tota la vida escoltant-la. Molt bé. Hi ha una cosa que a mi particularment m'emociona molt, sí, i és que els locutors i locutores de la Ràdio Lleida sempre diuen que nosaltres, els oients, som la seva família. I és veritat, és veritat. Ho diuen sempre. Perquè... Els locutors de Ràdio Lleida sempre diuen que nosaltres, els oients, som la seva família. Diuen, els oients sou la nostra família. I hi ha una part de veritat en llavors, això. Llavors, com els locutors de la Ràdio Lleida diuen que som la seva família, sí, demà a les 8 espero a tots els locutors i locutores de Ràdio Lleida
Sí. A la puerta de l'Hospital Universitari Arnau de Vilanova, a les 8 en punt. Però per què vol que siguin a l'hospital els locutors? Bueno, perquè tenen que fer-me uns anàlisis de sang i d'orina, sí. Sí. I per no anar sola, doncs que vingui la meva no, però, família. No, no, no això... diuen que són família. Sí, no, però... No, a les 8, sisplau, siguin puntuals, que he de treure el torn a la màquina, sí. I no sé fer-ho, sí. A les 8. Però és que estan fent programes, ells, aquella hora fan programes. Bueno, doncs demà no es fan programes. Home. Demà no es fan programes i es posen discos. Home, no. Què és més important, la família o la feina? La família, però... Home, a mi em però... sembla que el més important és la sí, família. Sí, però... Però, no, no, però no... són família o no són família? Sí, però com símbol, com símbol. Ni símbol ni símbol. Hòstia, si a Ràdio Lleida, sí. De la cadena SER, porten la friolera de 90 anys, sí. Dient que ells i nosaltres formem una gran família, sí, senyora. Que no em vinguin ara amb símbols. A les 8, Hospital Universitari Arnau de Vilanova, Avinguda del Alcalde Rovira... 90. Tenen autobusos. No, no. I després venen a casa a menjar tots els locutors i locutores. A casa seva, els locutors. Que sembla mentida que són família, sí. I no hagin vingut a casa. Bueno, senyor... senyora, que... riu? Clar, home, clar, que és broma. Ah, és broma. Ah, que és broma, val. Jo ja sé perfectament el que diuen quan afirmen que som família. Clar, jo ja sé que és un símbol. És un símbol. És un símbol i a més és un símbol molt maco. Molt maco. I des d'aquí, des de casa meva, on tantes vegades he escoltat Ràdio Lleida, vull agrair públicament que aquesta emissora de 90 anys sigui la meva família. Que maco. Ja que sé que només és simbòlicament. És un símbol, però és família. Però els símbols símbol, eh? Són molt importants. Molt bé. Jo ja tinc la meva família real. Clar, i a vegades la família simbòlica de la ràdio em fa més companyia que la família de veritat. Home, tampoc la això... La família de veritat, bueno. Tenen les seves coses, les seves feines, els seus embolics, però vostès a la ràdio mai fallen. Molt bé. Sempre estan allà. Molt bé, senyora. I vull agrair-vos. Què tal l'agraïment aquí? Però demà... A les 8, no. Hospital Universitari... No, no, no. Adéu, senyora, adéu, Maria. Adéu, Maria. Broma. Clar, és que... Amb compte amb les paraules i les expressions que utilitzem. Quan un oient, escolta, ets la meva família, clar, a veure, pot ser... ja quasi estem fora de temps, però els companys de Gran Via 32, Cadena Ser, Ràdio Madrid, volen fer un regal. Us han fet un regal en forma de vídeo. Veiem aquest vídeo, que és un regal dels companys de la Caixa Madre de Gran Via 32. És una alegria complir 90 anys i fer-lo amb tanta vitalitat. 90 anys contando la vida de tu ciutat. Ofreciendo la mejor información y la más cercana. Estando a tu lado en los momentos más importantes. Viendo cómo ha cambiado tu ciudad y su gente. Saltando al campo. Y vibrando con tu equipo de toda la vida. Acompañándote a cualquier hora, en tus días y en tus noches. Celebramos no solo estos 90 años, también todo el futuro que la radio tiene por delante. Bueno, gracias, amics de Gran Via 32. Això s'ha acabat. M'agradaria concluir amb una foto de família. M'agradaria que aquí al escenari vinguessin les 6 persones, que a més són dones. Totes les persones que treballen a Ràdio Lleida són dones. M'agradaria que, atenció, aquí a l'escenari, les 6 persones, la directora, la cap de programa, totes aquí, i ens fem una foto de família i diguem adeu a tots. Bueno, ja venen. Les 6 dones, eh? 6 dones que treballen a la ràdio. Ah, aquesta, no, però per aquí mateix. Ah, bueno, volen... Si algú més vol pujar... No, malgrat que no treballi a la ràdio, pot venir. No, de veritat, si
aquesta no, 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 diu, diu, no. Però, va, la foto de família, sisplau, la directora, la cap de programa és d'aquí, aplaudi immens, per tal d'omplir aquest buit. Aquí, un, dos, tres, quatre, qui falta? Qui falta? Clar, no, no, està, no ha vingut. Ah, que està venint. Aquestes dones són Ràdio Lleida. I no, els homes no poden ser, no? Però no ho fan, no ho fan tan bé. Fem una genuflexió a aquestes persones. I gràcies i felicitats. Adeu. Ciao. Gràcies, adeu. Felicitats.